presentem el primer capítol de Coopera al món. Avui us presentaré el projecte de Frena, el col·lectiu Frena i el projecte de Luz de Todos. Us convido que si teniu algun dubte, alguna pregunta, alguna cosa que us sembli curiosa d'aprofundir, ho feu, d'acord? Ens situem a Guatemala. Com ben segur coneixereu, la lluita contra l'espoli dels recursos naturals a Guatemala es remunta molts anys enrere, des d'aquell mal anomenat descobriment d'Amèrica. Aquesta part del planeta sempre ha estat un tresor i un botí per a les grans empreses extractives, no? A l'actualitat aquesta problemàtica persisteix, degut a que, a més, les institucions, els governs, molts d'ells dictadures, faciliten a les empreses internacionals aquest expodi, aquest sabotejar, no? Les terres de tota l'Amèrica Central i Sud-amèrica. Aquesta situació, no, relacionada al mateix temps amb la persecució política de tot aquell defensor o defensora dels recursos naturals, doncs propicia un escenari perfecte per a la destrucció de la natura. Com bé dit, ens situem a Guatemala, al departament de San Marcos, concretament, que es troba a l'Occident, fent frontera amb Mèxic per la part de Chiapas, que Chiapas en un moment va pertànyer a Guatemala. Una part de Chiapas. Ens trobem dins del departament de San Marcos als municipis de Tacaná i San Pablo, que es troben en un punt geogràfic molt concret que ens explica una mica, ens dona llum a entendre per què la societat que hi viu allà té una problemàtica molt multiesfèrica, podríem dir. En aquests dos municipis, la lluita per la independència energètica porta un recorregut de més de 20 anys i on s'han arrabassat les vides de líders comunitaris, se n'han criminalitzat molts d'altres, ha hagut divisions, ha hagut enfrontaments entre comunitats i, malauradament, un llarg etcètera d'atrocitats que s'han comès per mans de les empreses o directament des de l'Estat. Aquestes actuacions s'han dut a terme mitjançant l'ocupació il·legal de les terres ancestrals, a més, perquè ens trobem en una zona on habiten comunitats ancestrals descendents de les indígenes maies de Guatemala. És aquí on neix el Front de Resistència en Defensa de los Recursos Naturales i Drets dels Pobles, que anomenem Frena. Vale? Aquests defensen amb la seva pròpia vida la natura. Per què? Perquè són les terres que han llaurat els seus avantpassats, són terres que transcendeixen només d'una terra, d'un bé que aquí consideraríem un bé econòmic, allà és un bé espiritual. Frena neix enmig d'aquest ambient d'espoli institucional dels recursos naturals a la part occidental del país, on l'orografia, com ja he dit, ens dona moltes pistes de com és la societat que ho habita. Ens trobem just al mig de la cordillera de Centroamèrica, també coneguda com la Sierra Madre, que és una cordillera que comença a Arizona i s'anomena Cordillera d'Amèrica del Norte, entra a Mèxic, passa per Guatemala sense arribar al centre i baixa cap a El Salvador, Honduras, Nicaragua i fins a Costa Rica. I a mesura que va travessant fronteres va canviant el seu nom. A més, Guatemala es troba dins del cinturó del foc del Pacífic, que és una de les zones on hi ha més volcans més actius al món. Cosa que provoca molts sismes, molts moviments de terra que ells anomenen temblores, com si fos una cosa molt normal perquè estan acostumades a patir aquests temblores que normalment van acompanyades d'erupcions volcàniques. Guatemala té més de 9 volcans actius que o bé estan fumejant fum negre de que s'està cremant o directament se veu quan estàs a prop del volcà es veu com hi ha explosions de lava dins que es queden dins del seu anell però que no t'assegura que no pugui haver una desgràcia com la de 2012 on un dels volcans més actius, el Santa Maria, va explotar i va matar moltíssimes persones. Aquest còctel de volcans, tremolons, fan que es concentri gran part de la població del país a la capital, que és per on no passen els volcans, la cordillera, i que, per altra banda, les comunitats
occidentals, que parlaríem San Marcos, però també trobaríem Huehuetenango i Quetzaltenango, tenen pocs nuclis de població. Tota la població es concentra en nuclis petits, hereus dels Maia, és a dir, una societat encara molt ruralitzada, una societat que encara té molta... es regulen, s'autoregulen amb el que s'anomena dret indígena, que dins, això ja donaria per un altre tema, dins de Guatemala, no, trobem un sistema jurídic mixte perquè hi ha comunitats que es regulen pel seu dret maia i tenen els seus representants i es regulen amb dret alternatiu. ¿Vale? Aquesta terra de frontera, a més, per afegir un punt més d'emoció al tema, com és terra de frontera, per allà circulen tot tipus de substàncies, tràfic de tot tipus de substàncies, trata de persones i contraban armamentista. Llavors, això, amb la proactivitat dels governs a donar camp lliure a les empreses internacionals, doncs deixa a les comunitats indígenes totalment desprotegides. Gràcies. Llavors, quina és la problemàtica que ens trobem aquí? Sumada a tot això. Més enllà de tot això que ja has explicat. Més enllà de tot això, parlarem concretament de les expropiacions dels recursos naturals. Guatemala és terra de minerals preciosos i de molts cursos d'aigua molt atractius per construir grans explotacions hidroelèctriques. Tot això, com que va de la mà de protegir els estrangers, sempre amb la idea de fer de Guatemala un país internacional, de la globalització, i bé, tot basat en xanxullos, podríem dir, entre el govern i els americans, normalment, i aquí també tenim part de responsabilitat els espanyols, ja que el problema que va afectar a Frena va néixer arrel de Fenosa, de Vicente del Bosque, que va construir un megaprojecte, una hidroelèctrica que es deia Hidrosala, que va canviar totalment el curs del riu Sala, que és el que abastia al municipi de San Pablo i al de Tacana, i a tota la vessant occidental de la part de San Marcos fins a arribar al mar. I clar, què provoca que fer un macroprojecte així? Primer de tot, que aquests projectes obtenen les llicències de manera més que discutible, que no compleixen el conveni 169 de l'Organització Internacional del Treball sobre poblacions indígenes, que és la norma internacional per la qual es regula la consulta als pobles originaris. Guatemala l'ha signat, per tant està totalment obligada, però no l'està executant. Per què? Entre d'altres coses, perquè no ha elaborat una llei que ho desenvolupi, però això no vol dir que no estigui obligada a complir-lo. Està totalment obligada a complir-lo i la comunitat jurídica internacional, de fet, ha parlat i s'ha posicionat vers aquest tema, ja que està fent un incompliment flagrant. El 2002, aleshores, Frena es forma, es crea, però ja venia treballant de feia anys, perquè Fenosa feia anys que estava a Guatemala. Representava en un inici usuaris del servei elèctric de les comunitats i municipis de l'altiplà, vall i costa del departament de San Marcos, amb l'objectiu de dirigir les peticions i propostes de manera col·lectiva, és a dir, fer accions col·lectives, però que cada persona o cada nucli, cada població pogués presentar la seva sol·licitud de queixa. Normalment, la principal problemàtica que tenien eren dos. Una, que les instal·lacions estaven fetes en contra de la població, i ens podíem trobar en casos en què les antenes gegants s'havien de construir al costat d'una casa d'una persona, una pagesa. Això ho estàs parlant quasi en primera persona? Vol dir que això ho coneixes de... Sí, això ho conec de primera mà, però a banda és un projecte que el col·lectiu Frena ha fet una feina de difusió i divulgació molt gran de tota la seva feina, i així que es pot trobar a internet, es pot trobar molta informació de Frena i són molt accessibles, per tant, sí, els conec de primera mà, però s'hagués pogut conèixer per interès ambiental. I romp el panorama polític de Guatemala amb molt d'impacte, i
s'autogenera molts enemics. Tant l'Estat se fica en contra, les empreses extractives es fiquen en contra, les empreses hidroelèctriques se fiquen en contra i molta part de la població que també estava atemorida, no? per l'Estat i per les represàlies que ja coneixen, doncs també se fiquen en contra. Frena ha perdut en menys de 15 anys a 9 representants que han estat assassinats i en 2 casos s'ha trobat que qui estava darrere era l'Estat. Qui ens diu que les altres 7 persones no ho estiguin també. Doncs bé, com que em vaig quedant sense temps... Sí, tenim poquet temps ja. Com intenta solucionar això Frena? Doncs des de fa uns anys, junt amb la cooperativa L'Olivera i la Fundació L'Olivera, creen la cooperativa Luz de Todos, que és una cooperativa encarregada de promoure un altre tipus d'hidroelèctrica de petit impacte amb les llicències i permisos legalment sol·licitats, complint el conveni 169 de la OIT, i que respecti tant a les persones com als animals i a tots els éssers vius de la comunitat de San Pablo. Això, gràcies a l'Olivera i a tota la feina feta des de Frena, s'inaugura al gener d'enguany, i podem dir que ja tenen sobre la taula un projecte i ja s'estan autoabastint. Aquest projecte no ha estat lliberat, no, de la represàlia. Han hagut de vigilar constantment tot el material, tota la infraestructura, i més d'una vegada els han robat els cables, els han robat el material, els han rebentat amb explosius la infraestructura, o sigui que ha sigut una lluita en primera línia de foc per part de Frena, però volia presentar aquest projecte perquè no per les penúries que han hagut de passar, sinó perquè al final és gent molt convençuda de que el camí correcte és aquest, que el que volen fer té un sentit i per això ho volen fer de manera legal i de manera totalment transparent, i arriben a fer-ho, i encara així es troben amb el govern i les empreses enemigues, diríem entre cometes, que els hi tallen les ales. O sigui, que tenen una tenacitat i una lluita molt important, penso, de la qual podem aprendre moltíssim. Aquí que moltes vegades ens fa mandra no fer un tuit. Que és el que estàvem parlant just abans. Sí. Hosti, doncs gràcies, Raquel, perquè aquest matí, quan comentava una mica l'estructura del programa i me deies que volies 10 minuts seguits de monòleg, yo me fui a dubtar, digo, hostia, son la radio, pero bueno, no sé, Marcos, ¿qué opinas? Súper interesante. Es un viaje, me parece. Raquel nos ha llevado un viaje a conocer y es una historia valerosa y es una historia común en varios países de Latinoamérica, en la lucha contra las multinacionales y contra los gobiernos y contra los intereses econòmics, que està por totes partes, sí. Doncs merci. Déu-n'hi-do, així cada setmana ens portes un cas com aquest del món, viatjarem molt amb tu. Doncs escolteu, us hem dit al principi del programa que avui anàvem atapeïts, que anàvem per feina. Doncs així està, ens queda un minut, per tant aprofitem per acomiadar el programa. Marcos, otra vez, muchas gracias por haber venido. A ti, Josep, muchas gracias. Raquel, merci. Moltes gràcies. I Toni, com sempre, allà darrere tocant tot, que no parla, però és l'altre principal protagonista del programa. Moltíssimes gràcies, seguiu parlant de nosaltres, ja sabeu on estem, ens veiem la setmana que ve.